al meu canal. Ni tan sols em molestaré fer una broma referent al fet que fa quasi un any que no penjo vídeos aquí, però què és això? Bueno, el fill pròdig que diuen, no? Però bé, com tots ja sabeu, s'acosta Sant Jordi i és en un dia tan bonic i especial com aquest que any rere any em plantejo. Tot això de regalar una roseta està molt bé, és molt bonic, és molt cookie, però no està molt vist ja. Veus, jo mai he vist la gràcia de regalar flors. No sé si has de regalar alguna cosa, regalar-les amb tés, que almenys viuran, no? Ja, però suposo que ho fan perquè són molt boniques i vistoses. També són uns ulls blaus i no per això els regales dins un potet en formol? No ho havies pensat? Tornant al tema que ens ocupa, avui us porto una altra manera de reinventar les típiques roses de Sant Jordi que, si us dic la veritat, crec que són molt més expressives que les normals perquè, en el fons, res diu t'estimo com un tros de bacon. Així que estigueu atents si voleu aprendre com fer aquestes meravelles culinàries i impressionar així el vostre estimat o estimada. I ara, sense més dilacions, comencem amb el vídeo. Per aprendre a fer aquests dos tipus de rosa que ara us ensenyaré necessitarem principalment bacon. El primer pas és, doncs, treure el bacon de la bossa, cosa que sembla que ara estem tenint alguns problemes per fer-ho. Vols un mapa o alguna cosa? Molt bé, així m'agrada. Un cop tinguem el bacon, doncs, començarem amb el més senzill dels dos mètodes, el qual és simplement enrotllar la tira de bacon i assegurar-la amb un palillo perquè així, quan la posem al forn, ens assegurarem que aquesta rosa mantindrà la seva forma. Procurarem que sigui el tros magre el que queda a la part de dalt, perquè així, quan les posem al forn, aquesta es posarà un vermell intens molt bonic i quedaran molt maques. Pel segon mètode començarem amb una tira de bacon lleugerament més prima que l'anterior, l'enfilarem en un palillo i al principi aquí és molt senzill. Simplement cargolarem la tira i l'ajuntarem. Cargolem i l'ajuntem. Cargolem i l'ajuntem. Al principi és molt semblant a aquelles roses de xutxes que us vaig ensenyar fa un parell d'anys, les quals, si voleu, podeu veure clicant en el botonet aquí dalt, però, com podeu veure, aquestes queden molt boniques i són també molt senzilles de fer. Un cop la tinguem ben cargolada, simplement clavarem un palillo per mantenir la forma i les posarem al forn juntament amb les altres. Com més prima sigui la tira de bacon que feu servir, més petitones us quedaran les roses. Si voleu, en podeu fer vàries de diversos tamanys. Inclús, si voleu, en podeu fer algunes de més grosses combinant dues tires de bacon. Aquí simplement farem el centre una mica més robust i posarem un tros d'escuradent i allà començarem amb el següent tros. I després seguim el mateix principi. Bé, aquí podeu veure clarament quines són les meves preferides, però realment totes queden molt boniques. I ja, si voleu fer-les una miqueta extra, els hi posarem una miqueta de sucre morè per sobre perquè caramelitzi i quedin exquisites. I bé, ara ja només ens queda posar-la uns 20 minutets al forn a uns 170 graus per deixar que es coguin i treguin tots els seus suquets i... Tarà! Mireu que boniques que han quedat! Són precioses, són superfàcils de fer i donen molt al pego. Això sí que és una rosa! Bueno, allò també és una rosa, però és igual, són molt maques i estic molt contenta. Ara només queda retirar els escuradents de les roses i punxar-les amb els nostres pals de broqueta. I ja ho tindríem, això! Veieu que ha sigut fàcil, a més queden super maques i, el més important, estan molt bones. A més, és bacon fet al forn, és la manera més sana de menjar bacon. Ara ja només queda que penseu com les voleu regalar. En podeu fer un ram i regalar-les totes juntes o les podeu regalar de manera individual posant-li una bosseta a cada una a la part de dalt. Però això ja és cosa vostra. I a tots els meus amics i amigues vegetarians us prometo que el pròxim cop us en portaré una que vosaltres també pugueu disfrutar. Mentrestant, si voleu, podeu revisar les roses de maduixa. Però oi que són molt fàcils de fer i queden molt maques quan estan cuites. Quasi no teniu excusa ja per no regalar-li al vostre estimat o estimada una rosa. Sigui de la manera que sigui. I bé, això és tot pel vídeo d'avui, espero que us hagi agradat i recordeu que si recreeu alguna d'aquestes cosetes me les podeu enviar a les meves xarxes socials perquè m'encantaria veure les vostres creacions. I bé, com sempre, si voleu, també us podeu subscriure, és gratis i no fa mal i més que res perquè us avisi de quan pengi un nou vídeo, que potser és demà, potser és d'aquí una setmana, potser és d'aquí un any. I bé, que passeu un molt feliç Sant Jordi i espero veure-us en el meu pròxim vídeo. Adeu!
No se t'havia acudit, lo dels ulls amb el formol? Ara que ho dius no és mala idea. És broma, no ho facis.